Bé, continuem fent la nostra feina, continuem explicant producte, continuem parlant de marques, continuem parlant de com estan fetes les coses i avui hem vingut a parlar de la gent de Saleva, que tenen una gamma de calçat extraordinària, però que aquest any ens presenta l'Ultra Trail. Què és l'Ultra Trail? L'Ultra Trail és aquesta sabata, és una joia, és una sabata que el parell amb el número 42 són 580 grams, això la posa o la posiciona amb un nivell de pes més que correcte, jo diria que sobressalent, i que té característiques ben particulars que probablement molts de vosaltres que entreneu, us agrada el trail running, la podeu tindre en compte, però sobretot la gent que us agrada caminar i anar de pressa per la muntanya. Aquesta és una sabata que encaixa perfectament en aquest ús. Què és el que fan? El primer que fan és que és una sabata absolutament sintètica. La idea és que tingui una transpirabilitat altíssima, que òbviament retingui zero quantitat d'humitat i d'aigua en el seu interior. D'aquesta manera aconseguirem mantindre el peu el més sec possible. Què més podem parlar d'aquesta sabata? Doncs que incorpora unes gomes Michelin. La gent de Michelin, tots coneguts pels pneumàtics dels cotxes, qualitat de goma, doncs aquesta gent fa uns quants anys que estan fent soles i la gent de Saleva ha incorporat la sola Michelin. Però no només això, tenim un amortiguant francament interessant amb el sistema 3F. Ells a tota la seva gamma de productes incorporen el sistema 3F. Per als que no ho sabeu, us explico el que és el sistema 3F en un moment. El sistema 3F és una mena d'Y. La idea és que agafi a la part de darrere, que agafi a la part de davant i que agafi a la part del pont. La idea és que el nostre peu quedi molt estable aquí dintre, que sigui una sabata que sigui molt difícil que tinguem torcedures de turmell. Què més podem parlar d'aquesta sabata? Doncs podem parlar de que porta un sistema de cordatge ràpid a través d'un cordill o d'uns cordons fets de Kevlar. El Kevlar és entre 4 i 5 vegades més resistent que l'acer, perquè us feu una idea. Per tant, són cordons molt i molt resistents i molt duraders en el temps. A més, a la llengüeta porta una butxaca frontal perquè puguem guardar-lo tot i no se'ns enganxi por ahí. Què més podem explicar d'aquesta sabata? Doncs podem explicar que és una sabata que munta una plantilla amb un amortiguant superpoderós. La veritat és que la part de taló és excepcional. Jo quan la toco noto que amortigua francament bé i tot a l'interior està muntat amb uns teixits que per contacte directe amb el nostre mitjó el que faran és transmetre ràpidament la humitat cap a l'exterior. Un taló dur, estem parlant d'un taló que té molta consistència i, òbviament, una puntera també amb molta consistència. És on van la majoria dels cops i, per tant, necessitem defensar el nostre peu. Ultra Trail presentada de la gent de Saleva. Jo ja me n'hi he demanat unes. Crec que això trencarà, d'acord? Ens veiem i fins una altra.